L'Horta d'en Valira és una nova zona d'urbanització de la Seu d'Urgell que va sorgir en resposta al creixement de la ciutat. És una zona que està limitada entre el riu Valira, a l'altra banda de Castellbisbal i el barri d'Eixample de Santa Margarida. Incorpora un nou accés a Castellbisbal amb un nou pont i són un total de 19 hectàrees. En aquesta urbanització està previst fer habitatge de protecció oficial, un centre sanitari i assistencial, residència per gent gran i també una escola primària. En el moment de redacció del projecte, que vam venir aquí a visitar a veure amb què ens trobàvem i amb quines condicions tant demogràfiques com socials com de paisatge hi havia, el que vam veure és que era una zona on ningú s'apropava. Era una zona totalment quasi salvatge, molt, molt densa i impracticable. Ara estem en una zona que li diem els horts urbans, precisament perquè les preexistències que hi havia aquí abans era una zona agrícola amb camps de conreu, petites edificacions industrials rurals i un escorxador. I amb aquesta traça dels horts, el que vam fer era treballar amb diferents textures i així especialitzar una mica els espais, mantenir les traces i les geometries agrícoles, però també dialogar una mica entre el que és la seu existent amb el seu eixample i el que seria la nova ciutat. La segona zona d'actuació és la zona fluvial. És una zona on les preexistències eren un meandre molt pronunciat, on hi havia un bosc molt, molt frondós de ribera i plantacions de pollancres, bàsicament. Era una zona inaccessible pels ciutadans de la Seu. Llavors l'actuació aquí va ser prendre la decisió de fer alguna cosa molt discret i molt, molt tolerant i preservant molt les condicions existents, tant de topografia com del bosc de ribera que hi havia. I simplement el que es van fer eren uns itineraris on hi ha diferents zones de passejar i d'estar-hi. Les eines de disseny, bàsicament, són les de jugar d'una banda amb unes geometries més lineals, més racionals, que responguin a una trama de ciutat, i d'una altra banda, unes geometries més orgàniques que responguin a les condicions del riu i les fluvials que hi ha, que són bastant excepcionals. En quant a la vegetació, les espècies que s'han triat han sigut espècies que siguin resistents a les àrees fluvials, que en alguns casos també, com el freixe que s'ha posat a la zona fluvial, són arbres que contenen molt bé les terres i sobretot que admeten tant la humitat com l'ombra que hi ha al riu. En canvi, a la zona urbana el que s'han posat són com aquests pruners i uns sanguinyols, que són unes espècies que juguen una mica amb el cromatisme, també tornant al tema de les textures, que porten el verd que hi ha i el gris més dur de la ciutat doncs una mica de vermell, per tal de tonificar una mica la proposta. El que és bastant gratificant és que veient aquesta conversió de la ciutat i aquest nou braç de la Seu, el que es veu és que encara que no estigui tot construït i que no funcioni pròpiament com una urbanització, perquè encara no hi ha edificacions, ens trobem que la gent sí que s'hi acosta i realment aprofita l'espai. I sobretot té la percepció del riu tal com passa al Canal Olímpic, que és una ciutat excepcional en aquest sentit, que tenen un riu del qual poden gaudir. La història del parc té dues fases, una catastròfica, que va ser els aiguats de l'any 82, i després els Jocs Olímpics a l'any 92. Amb què va afectar cada una d'aquestes coses? Els aiguats van determinar el poder tindre espai públic a prop de la ciutat de la Seu.
Els aiguats van comportar la canalització del riu i la ciutat de la Seu va tindre terreny públic per poder-hi fer una instal·lació. Una instal·lació relacionada amb el piragüisme, és a dir, que feia 30 anys que ja es feia aquesta activitat i l'esport del piragüisme doncs, ja estava, era un dels esports importants i característics d'aquí de la zona. Clar, els Jocs Olímpics, que va ser l'altre fet important, li va donar la dimensió que tenim avui. És a dir, amb aquesta, els Jocs Olímpics van permetre no únicament la construcció del Parc Olímpic del Segre, sinó que van permetre la transformació de la ciutat. És a dir, podríem dir la Seu d'abans del 92 i la Seu després del 92. Després de Barcelona, la subseu que va canviar més, que es va transformar més per als Jocs Olímpics, va ser la ciutat de la Seu. Es va plantejar un projecte de que servís naturalment per acollir les competicions dels Jocs Olímpics, però que també després fos una infraestructura que perdurés amb el temps, que servís per potenciar l'esport del piragüisme d'eslàlom i que fos un atractiu turístic de la ciutat de la Seu. Per aconseguir això es van incorporar elements que són els que ens determinen la instal·lació com tenim avui, que encara es consideren novedosa i un exemple a seguir per d'altres instal·lacions que es construeixen al món. Aquests elements doncs, són uns remuntadors mecànics. Aquests remuntadors permeten tornar a l'inici sense sortir de l'embarcació, és a dir, que és el que fa que un circuit relativament curt, que estem parlant aquí d'uns 500 metres, al fer-lo tantes vegades com vulguis, doncs es fa molt més llarg. I després, un fet molt important, una minicentral hidroelèctrica. Aquesta minicentral el que fa és garantir els cabals d'aigua els 12 mesos de l'any, tant si el riu n'hi ha molta com si el riu n'hi ha poca. Si n'hi ha molta, inclús es pot turbinar excedents, és a dir, que produeix electricitat, i si n'hi ha poca, es pot afegir amb el sistema de bombeig aigua a l'aigua que ve del riu per tindre els cabals necessaris per fer l'activitat. Físicament, també val a dir que un fet molt important del Parc Olímpic és la seva situació. Estem a 200 metres del centre de la ciutat. És a dir, que això permet de que el Parc Olímpic, a més d'una instal·lació esportiva, sigui un parc urbà. És a dir, on la gent de la Seu i les persones que ens visiten hi tenen accés molt fàcil des del centre de la ciutat. I un altre també molt important és que compatibilitza l'activitat turística amb l'activitat de competició. És a dir, aquí ens podem trobar unes escoles que fan activitat lúdica, pot ser el piragüisme, el rafting, és a dir, una sèrie d'activitats, com el campió del món de piragüisme d'eslàlom que ve a entrenar per les competicions que aquí s'hi fan. És a dir, aquí l'experiència des de l'any 1993, diguem, acabats els Jocs Olímpics, és que pràcticament cada any hi ha una competició internacional d'alt nivell. Campionats del món n'han fet dos i copes del món pràcticament n'hi ha una cada any. És a dir, vol dir que l'alta competició està molt present a l'activitat que es fa aquí al parc. És a dir, que l'activitat esportiva per la quina es va realitzar, es va construir aquesta instal·lació, doncs està molt present a dins del programa del parc.